Rector, consellera, autoritats, col·legues de la comunitat universitària, amics i amigues, vull manifestar la meva gratitud al rector per invitar-me a dissertar avui davant de vostès. Per mi és un gran privilegi al qual confio saber correspondre. Els presento a continuació una anàlisi d'alguns mecanismes que expliquen com funciona la màgia des de la perspectiva de les neurociències. La màgia, l'il·lusionisme, aquest art de crear efectes que són impossibles, que violen les nostres expectatives, aquests jocs que conclouen amb la transgressió de les lleis naturals. L'il·lusionisme és una activitat artística mil·lenària. Avui, però, per fer bona màgia no cal fer cap aliança estratègica amb el diable. Cal tenir dedicació, entrenament i dots artístics i creatius, i cal dominar també un immens catàleg de mètodes i tècniques que l'il·lusionisme ha anat acumulant al llarg de segles de proves i errors i que conserva amb discreció, que és una saviesa adquirida de forma empírica i que abasta moltes disciplines científiques, des de la física, per exemple l'òptica, la mecànica, l'electrònica, els nous materials, però sobretot i principalment, que és el que jo avui em referiré una mica, les neurociències. Un joc de màgia sempre comença per una demostració, un breu relat, una determinada argumentació que acaba, que conclou de manera inesperada amb un resultat que és impossible i a la vegada generalment fascinant. La primera reacció que el públic té és la de sorpresa, que és una emoció transitòria. La sorpresa sempre condueix a alguna cosa, en aquest cas desconcert, potser admiració o embadaliment, però són sentiments als quals s'imposa el misteri, no? El no saber, aquell impossible. És quan el públic diu no pot ser, no pot ser. No? Els desenllaços, per tant, dels jocs de màgia, que és jo crec el punt interessant, poden provocar situacions que són tremendament transgressores, provocadores, i com els argumentaré ara a continuació, el que passa és que són situacions que deixen al descobert, deixen en evidència els automatismes i les predisposicions que caracteritzen el funcionament del nostre cervell. És a dir, el que fa la màgia és jugar amb el processament inconscient del cervell. De fet, la majoria de tot el que pensem, sentim i fem no està sota el control del processament conscient. No, nosaltres només som conscients veritablement del que en diem els resultats, no? I no pas dels milers i milers de càlculs per segon que s'han requerit per arribar a aquests resultats. Qui fa la majoria de feina, qui pren decisions automàtiques i de manera instintiva, és el cervell inconscient, i és el cervell inconscient el que ens permet sobreviure en un món que, entre altres particularitats, el que ens proveeix és un enorme cabal d'informació que, com ara veuran, no som capaços de gestionar. El ser humà és un animal, diem, tremendament visual. Pensin que destinem prop d'un terç de tota l'escorça cerebral a processar la visió. La natura, l'entorn, ara mateix, en aquests moments, estem rebent una veritable allau constant d'informació. Imagini's, a cada retina dels ulls, més o menys, hi arriben cada segon aproximadament uns 70 gigabytes d'informació. Això equival a 70 pel·lícules amb la seva banda sonora cada segon a cada una de les retines dels ulls, la qual cosa, com poden imaginar-se, és quelcom excessiu i, per tant, el que ha desenvolupat el cervell humà és una capacitat, tot un conjunt de sistemes que el permeten filtrar, seleccionar i, finalment, crear la nostra pròpia realitat amb molt poca informació, amb dades incompletes. I, aleshores, amb aquestes quatre dades, per dir-ho d'alguna manera, gràcies al context i gràcies a la nostra biblioteca personal, que és allò que hem anat aprenent
i que tenim a les nostres memòries, el que fem és omplir i completem les imatges. Sé que alguns no em poden creure, però això finalment va així, no? El que construïm la nostra pròpia realitat no és quelcom nou, és una cosa intuïda i suggerida per els pensadors de sempre, no? Aristòtil, Plató, Ptolemeu, després el Basèn, inclús el mateix Descartes. Aquí hi ha, aquesta era una sospita basada en proves, no? que s'havia suggerit, però que avui hem pogut anar comprovant. Perquè qui veu, qui toca, qui escolta, qui olora, qui saboreja, no són els òrgans dels sentits, és el cervell. Això finalment passa dins el nostre cervell. De la mateixa manera que molta màgia no succeeix a les mans de l'artista, sinó que molta màgia el que es produeix és en el cervell. Com els deia, rebem una allau d'informació i només n'emprem una petita part. Aleshores, com funciona això? El que fem és que estem constantment inferint i ho fem de manera automàtica i molt perfeccionada. Nosaltres disposem d'un sistema interpretatiu que està molt, molt perfeccionat. El cervell el que aconsegueix són una sèrie de conjectures molt ajustades i convincents. Esclar, a vegades això falla, té un petit error. I aquests petits errors, que són errors d'interpretació, ens poden donar lloc a biaixos cognitius, a prejudicis, a falses memòries i també, de vegades, a il·lusions òptiques cognitives. A la bossa trobaran aquest full. A la bossa trobaran aquest full que veuran que avui el discurs no hi és. Jo el llegeixo una mica, però no hi és. Aquest és l'exemple d'un error, és a dir, m'han de creure i ho poden comprovar, les peces A i B són idèntiques. I no hi ha manera, no ens en sortim, les anem mirant i si vostès posen amb el company del costat, els posen a la llum, jo li deia, Àngels, no et gastis gaires diners que s'ha de veure això a la llum, no? Comprovin, posin la peça A damunt de la B. Són idèntiques, però no hi ha manera, no, és a dir, ja ho veuran, comprovin, no? Ho són o no? S'ho van donar a casa, ho retallen, fan la prova. Bé, és un exemple. Veig que comproven, però cregui'm, són diferents. No. I no hi ha manera, eh? No pot ser. No pot ser perquè... Bé, en fi. Si no funcionéssim d'aquesta manera, que és molt perfeccionat, no, de tant en tant no tindríem aquests petits errors, no? Crec que això precisament prova la manera de funcionar, no? Arribem aquí de manera automàtica i no. Bé, el cervell té una grandària limitada, cap a un cap. És una maquinària extraordinàriament perfeccionada. El cervell també té unes limitacions metabòliques i, com diré molt al final, per acabar-ho d'adobar, el cervell va lent, processa lentament, si ho comprem amb els xips dels ordinadors més convencionals, no? I això també té altres derivades. Per tal de superar o minimitzar aquestes limitacions, el cervell el que fa és utilitzar unes estratègies efectives, extraordinàriament efectives, com per exemple, el cervell només processa allò que canvia. Ara posaré exemples, allò que contrasta. El cervell descarta molta informació que no considera útil, per tant, és capaç de seleccionar, de ser selectiu. El cervell construeix una il·lusió de continuïtat, que ara en parlaré. La màgia el que ha après precisament és a manipular i interferir subtilment aquestes estratègies, precisament aquestes. I la màgia el que fa és com de hacker, no? Entra avui, hacker del nostre cervell, avui es diu entra per la porta al darrere, això que es diu ara. Examinaré ara quatre d'aquestes estratègies i veurem com la màgia se n'aprofita. Vull començar primer pel que es coneix per la construcció d'una il·lusió de continuïtat. Com els deia, no estem en condicions tècniques de processar de manera simultània
tot el contingut d'aquesta escena amb alta resolució, no tenim espai, no tenim capacitat metabòlica i, per tant, hem de seguir estratègies. Tot i que la nostra diguem-ho així, representació, tot i que la nostra experiència visual és quelcom és una cosa ininterrompuda, és una experiència convincent, però aquesta continuïtat, com ara veurem, és totalment il·lusòria. Per acabar-ho d'adobar, nosaltres només tenim bona agudesa visual en un lloc de la retina que se'n diu fòvea, que equival al 2% de tota la superfície de la retina. Allà és on distingim bé les coses. La resta de la retina serveix pels grisos, per altres funcions. De manera que si una persona té una lesió i no té fòvea, se l'ha de declarar legalment cega. És un 2% només, de tota la superfície de la retina. Clar, aleshores, davant d'aquestes limitacions, la solució, entre altres, consisteix en anar extraient informació mitjançant moviments continus dels ulls. Nosaltres constantment fem diversos i imperceptibles moviments que són escanejadors amb els ulls de l'entorn al qual estem veient. Fem moviments sacàdics, fem uns moviments suaus, fem tota mena de moviments i així anem omplint el quadre tal com un pintor ho faria mitjançant les seves pinzellades. Però, esclar, pensin que fem de 3 a 4 moviments per segon. I sort que no veiem aquests moviments ràpids dels ulls perquè ens espantaríem de nosaltres mateixos. Aquesta és una altra conseqüència. Per tant, per cert, que si a més hi afegeixen, des de que miren un lloc a un altre 3-4 cops per segon, en el moment que es desplaça l'ull d'un lloc cap a l'altre, desconnecta. I si afegeixen el parpelleig, doncs estem, aviso, estem entre 4 i 4 hores i mitja a la foscor, mentre estem en vigília, mentre no dormim. Ho sento, però la mala notícia, però estem unes 4 hores i mitges. Hi ha qui a més s'adorm a classe, per tant, si anem sumant, allò això ja és, no? Se'ls ha de... Per tant, el fet és que captem de manera discontínua, però la nostra experiència no és fraccionada, és contínua. Això és una continuïtat, per tant, il·lusòria. La solució és que el cervell el que fa és va fusionant aquestes distintes pinzellades en una mateixa escena, omple els buits. Tenim unes memòries que són efímeres, que són les memòries sensorials, que són les que guarden tot el que hi ha en un moment determinat. I això ens permet, doncs, que quan anem al cinema, el cinema és el mateix, no veiem la successió de fotogrames, sinó el que veiem és les imatges fusionades amb continuïtat. No? Aquesta il·lusió de continuïtat, però, té els seus riscos, i un d'ells és el que en diem la ceguesa al canvi. Em posa Martí? Bé, mirin aquestes imatges consecutives. Entre aquestes dues imatges hi ha una cosa diferent, però probablement no són capaços de veure-ho, és que no podem veure-ho. No? Hauríem d'imaginar-nos... Posem teòricament una reixeta mental, no? I aleshores, posada aquesta reixeta, agafem quadret per quadret i anem comparant el que veiem i el que veiem, no? Fins que arribarà un moment que sí, ho pillaran. Vegin que aquí hi ha una floreta groga que apareix i desapareix. Però aquesta és la... és a dir, només comparant amb petits bocins de l'escena podem detectar diferències. I això és degut a que la nostra memòria temporal, la nostra memòria a curt termini, dona el que dona, té una capacitat limitada, i no ens permet agafar tota l'escena de cop i comparar-ho immediatament amb l'anterior. Ho hem de fer trossets. I ara aprofito, això és una cosa no prevista, però vull aprofitar per fer un homenatge al senyor Jan Laplace. Aquest és un dibuixant que, pel que he sapigut, des de l'any 70...
va traspassar fa unes setmanes, jo crec que és per això que havíem de fer el seu homenatge. Porta des de l'any 77 publicant un dibuix diari a La Vanguardia i a 8 diaris més de tota Europa. Es veu que ha deixat un llegat de dibuixos per mesos. I què els hi haig de dir que no sàpiguen? Oi que segueixen una determinada estratègia, que és anar agafant bocins de l'escena i anar comparant. És que és l'única manera, perquè no tenim prou memòria per agafar la figura de dalt i comparar-la de cop amb la figura de baix i que se'ns apareguin aquests 8 errors. Clar, el que passa és que normalment no funcionem així. No funcionem així, és impossible, i per tant som molt dependents de la memòria a curt termini, com els deia, que té aquesta capacitat limitada, i per tant tenim de tant en tant ceguesa al canvi, i això explica situacions, moltes situacions de la vida quotidiana, a vegades problemàtiques. A Barcelona, qui no s'ha trobat de cop caminant amb una bicicleta aquí al davant? No és que no l'havia vist, és que l'escena, el tema de les bicicletes és bastant i dels vianants, jo crec que és bastant exemplar, és un bon exemple, però sobretot també el tenen els conductors de cotxes amb les bicicletes. L'any 2008, perquè això és un veritable problema, per reforçar la seguretat dels ciclistes, l'autoritat del transport de Londres en el 2008 va publicar un spot magnífic, és una historieta molt pròpia de la cultura, de la tradició cultural londinenca, és una explicació teatral d'un crim durant el qual passen coses. Jo ara els hi posaré, l'únic que els demano, encara que no l'entenguin, és que mirin atentament les escenes, d'acord? Som-hi. Clearly, somebody in this room murdered Lord Smythe, who, at precisely 3:34 this afternoon, was brutally bludgeoned to death with a blunt instrument. I want each of you to tell me your whereabouts at precisely the time that this dastardly deed took place. I was polishing the brass in the master bedroom. I was buttering his lordship's scones below stairs, sir. Why, I was planting my petunias in the potting shed. Constable, arrest Lady Smythe. But how did you know? Madam, as any horticulturist will tell you, one does not plant petunias until May is out. Take her away. That's fine, madam. It's just a matter of observation. The real question is, how observant were you? Quants canvis hem vist? Clar, n'hi han hagut 21. La majoria de vostès no han pogut veure aquests 21 canvis. Clearly, somebody in this room murdered Lord Smythe, who, at precisely 3:34 this afternoon, was brutally bludgeoned to death with a blunt instrument. I want each of you to tell me your whereabouts at precisely the time that this dastardly deed took place. I was polishing the brass in the master bedroom. I was buttering his lordship's scones below stairs, sir. Well, I was planting my petunias in the potting shed. Constable, arrest Lady Smythe. Molt bé, gràcies. Aquest és el tema. Per tant, construïm una il·lusió de continuïtat i a causa d'això moltes coses, molts detalls ens poden passar desapercebuts. Els mags ho saben, i ho saben molt bé, no saben el que és la ceguesa al canvi, tinc aquí uns companys que quan dic aquestes paraules em miren així estrany, però, en fi, han après que la mà és més ràpida que la vista, i en saben. Durant molts jocs de màgia doncs, passen moltes coses que no podem veure. Anem a una segona estratègia. Els recordo de nou que estem en aquella situació de que no podem gestionar tota la informació que rebem constantment, d'acord? I degut a això, precisament, només processem quan les coses canvien. De fet, el cervell processa informació exterior només quan detecta diferències, diferències de lluminància, en diem, diferències de grandària. Com deia el pintor Matisse, el Matisse té una frase que la trobo de savi, no? Diu, jo no pinto coses, jo el que pinto són les diferències entre les coses. Matís, no? Estava expressant precisament això. Això en diem processar per contrast. I què volem dir quan
quan diem contrast, imagini's que darrere d'aquesta pantalla surt ara una persona jove, nua. Ah, no? Seria una sorpresa, en fi, no? Difícilment a algú li passaria això desapercebut, però si això passés en una platja nudista, aquesta aparició doncs seria anodina, eh? En fi, no ens cridaria la mateixa atenció. Precisament aquesta captació tan selectiva de la informació, aquest contrast, fa que els receptors dels òrgans dels sentits i les neurones només reaccionin, només s'activen quan hi ha contrast. Si hi ha quelcom en l'escena que és estrany, és anòmal, inconscientment això ens crida l'atenció, ens fa reflexionar, això genera contrast, no? Quan quelcom és lògic i previsible, tota l'atenció es va desactivant, l'atenció s'utilitza per altres coses, no? I precisament per això, per aquest motiu, quan volen, i només quan volen, els mags han après a no despertar cap mena d'alarma, a no cridar gens l'atenció. De fet, en les presentacions dels jocs de màgia, quan hi tornin, o quan hi vagin per primera vegada, recordin que veuran que tot sempre és lògic, previsible, eh? És com els mags van com una persona nua en una platja nudista, Tot, en fi, res sense, i al final, de cop, inesperadament, salta la sorpresa, que és l'essència del que és la màgia o l'il·lusionisme, no? Parlem ara més concretament de l'atenció. Ja hem dit dues coses, la il·lusió de continuïtat, la mà és més ràpida que la vista, els mags no desperten l'atenció quan volen, no generen cap contrast, tot és lògic i previsible. I parlem ara de l'atenció. El que els comentava, per gestionar aquest allau d'informació que rebem, el que hem fet és aprendre a descartar molta informació. La seleccionem, el fet és que sabem posar filtres, això ho fem de manera automàtica, som molt selectius, i quan ens concentrem en quelcom, quan estem allò, quan hem seleccionat una cosa en concreta, és el que tècnicament diem que estem atenent una cosa. O sigui, quan estem atenent una cosa és que hem seleccionat quelcom i, insisteixo, això pot ser quan ens estem concentrant mentalment en quelcom, no necessàriament quan estem mirant alguna cosa. Alguns aquí m'estan mirant, però segur que pensen en el nòvio o la nòvia o vés a saber què. Però una cosa és que et mirin, l'altra és on tens la teva atenció posada. I la meva obligació és captar la seva atenció. I és una de les feines que tenen els mags, no? Estar constantment tenint l'atenció del públic a les seves mans, perquè segueixin el fil conductor de l'experiència que els hi presentaran, no? Bé, l'atenció, novament, és un procés mental que està limitat per aquesta memòria a curt termini. Novament, per tant, estem davant d'un funcionament que és vulnerable. I això els mags ho saben des de fa segles. Els mags són els reis del control de l'atenció. Fins i tot han encunyat una paraula que es diu misdirection, que és com una mena de paraigües que en la que hi engloben tota la parafernàlia, tota la tecnologia que dominen, però sobretot el que fan els mags és que dominen el que en diem la comunicació no verbal, no? Controlen l'atenció del públic amb la mirada, amb els gestos, i són capaços, com deia, d'estar contínuament i activament dirigint l'atenció del públic mentre fan un joc de màgia. Ara els posaré un exemple. Quan nosaltres observem una cosa, per primera vegada hem de fer un esforç d'atenció important, dirigit a interpretar allò que estem veient. En l'altre extrem, quan l'escena ens és molt familiar, per alguns de nosaltres entrar en aquest saló d'actes, aleshores dediquem molt poca atenció i, en tot cas, la posem en altres. Bé, enmig, o quan una cosa nova es percep de manera, en successives ocasions, de manera repetida, aquell esforç inicial tan gran va declinant cada vegada, doncs, perquè ho anem veient repetidament. I això precisament ha fonamentat un principi en màgia que és el que se'n diu el principi de no repetició, segons el qual els mags mai repeteixen jocs basats en el mateix mètode. No ho repeteixen pel fet que a mesura que el públic va veient exactament el mateix, cada cop està en millors condicions d'anticipar el que passarà i fins i tot de posar-se a pensar més del compte sobre allò que està veient.
a diferència si tot és nou. I a més, si el públic aprèn a saber on ha de dirigir l'atenció, llavors, en lloc que aquesta atenció estigui adreçada pel mag, que és el que toca, doncs la situació pot comprometre el desenllaç de l'efecte màgic. Jo crec que la majoria de vostès no se n'han adonat que el mocador vermell ja no hi és. Oi? Poder sí, poder no. Això ha passat en un moment en què ja els he convidat a que estiguessin pendents d'una altra cosa, uns quants. Jo no sóc mac, però vull dir, aquestes són coses d'exemple. Però vaja, mirin aquest paisatge, molts ja el coneixen, no? Paisatge, uns núvols, etc. Per molts aquest paisatge no els dirà res, exactament, crec jo. Però, esclar, si ara jo els dic que aquí hi ha una vaca, a partir d'ara, i per sempre, fins que s'oblidin de mi i d'aquesta diapositiva, ara sempre veuran una vaca. Al començament no hi era, ara ja hi és. Aquest és el quid de la qüestió. Ja en les nostres memòries, ara hi ha aquesta imatge, que és la que ens permet a nosaltres doncs, que sigui ja familiar i que vegem això. Els vull parlar d'un altre tema que també és molt familiar, i és, algú creu que es poden atendre dues coses alhora? La resposta és un no contundent, rotund. Quan l'atenció està dividida, les coses les hem d'atendre una darrere l'altra, una darrere l'altra, i contràriament al que puguin pensar o puguin dir les conviccions populars, les persones multitasca no existeixen, el que sí hi ha són persones molt entrenades per fer determinades tasques i que les desenvolupen amb gran rapidesa i amb una eficiència extraordinària. Però les coses funcionen en el cervell una darrere l'altra, una darrere l'altra, i no alhora. Clar, nosaltres, quan estem davant d'una demanda d'atenció molt alta, mentre estem veient el vídeo, mentre responem a la tasca que se'ns deriva, no podem fer altres coses o no les podem fer bé. I el risc principal d'aquest fet, que és un fet de com funcionem, una darrere l'altra, llevat de l'entrenament, també dona lloc a situacions de vegades arriscades, de riscos, i en aquest cas se'n diu el principal risc de l'atenció dividida és el que en diem la ceguesa per desatenció. I s'han acumulat moltes proves demostratives, per exemple, de que conduir i mirar el WhatsApp o provar per telèfon només fa que augmentar el risc de patir un accident, i aquest estiu passat ja crec que dels accidents mortals de Catalunya la primera causa que ha desplaçat a l'alcohol i altres coses és estar provant per telèfon. Ceguesa per desatenció i ceguesa al canvi expliquen situacions inversemblants a la vida quotidiana, molt freqüents. Vegin ara el vídeo d'aquest mag londinenc, Darren Brown, que va de turista, surt als carrers de Londres, a demanar que li indiquin on es va una determinada plaça o carrer. Aquest és en Darren Brown, aquí de turista, paren aquest senyor, i ara li demana un esforç atencional, que és que li indiqui on ha d'anar. Vostès mateixos mirin. Però la vida segueix, no. Aquest senyor està per la feina, és un senyor amable, que el que està és indicant el carrer. Ara ho està indicant el carrer amb una altra persona. No? I això, un després potser rebobina, però... Might be Wall Street and Broadway. Okay. Well, we're down here somewhere, aren't we? Yeah, you see, it's 282. Oops, sorry. Inside the tiny church, right there. Yeah. If you keep going that way, you let Broadway, then you go on a couple of blocks. Yeah. And, thanks very much. That seemed almost too easy. So later on, I see how far I can take it. Excuse me, do you know where Trinity Church is? It's in that direction. Okay. Yeah. Last time I switched with someone who looked a little bit like me, but where's the fun in that? Thank you, ma'am. Thank you. You know who best directs you? El canvi és espectacular, eh? That's the pool. No, the lady in the gray. The other side? Yeah, the other side of the pool. But you say you don't know where it is? Exactly what street, no, but it's in that direction. Okay. Yeah, okay? Bé,
En definitiva, ja ho veuen, aquest vídeo ens demostra que no sempre es pot atendre tot, no sempre es pot captar tot el que passa en un moment determinat, sobretot si el que es tracta és d'una demanda important, ser amable, atendre el turista, indicar-ho adequadament, i per tant, com més dividida estigui l'atenció, menys informació podrem captar. Si l'atenció està dividida, no. De fet, allò que no s'atén no es memoritza i per tant després no existeix. Els mags saben i utilitzen molt la divisió de l'atenció amb la finalitat que no vegem coses que també passen per l'escenari. Aquesta és una altra tècnica. Els mags ens fan mirar allà on els convé, no sempre tenen èxit, i també aconsegueixen allò que diem que un mira però no veu. Un mira però no veu. Bé, i en quart i darrer lloc els vull parlar de la percepció d'un fenomen que nosaltres etiquetem com un acte creatiu, un acte d'interpretació, perquè, de fet, quan atenem, quan hem seleccionat i ens concentrem en alguna cosa, aleshores, immediatament el que fem és interpretar, deduir, obtenir el significat, quin és el significat d'allò que estem mirant. Per tant, aquest acte també és un acte d'interpretació, és un acte d'inferència que és possible gràcies al que guardem a les nostres memòries, per això diem que és un acte creatiu. Per interpretar el que fem és fem avaluacions d'hipòtesis, ara els posaré un exemple també. Fem inferències bayesianes, el que fem és emprem el raonament estadístic en retrospectiva, calculem quina és la millor probabilitat, la millor conjectura que es correspon amb allò que estem, amb allò que tenim al davant. I generalment obtenim significats molt encertats, però, com sempre, emprant molt poca informació. A més, els hi afegeixo que la informació ens arriba a retines, ens arriba en dues dimensions, és bidimensional. I aquí, d'entrada, nosaltres ja hem d'inventar, perquè una informació en dues dimensions pot correspondre a infinites imatges. Però nosaltres fem aquestes conjectures, aquestes hipòtesis, molt, molt ben perfeccionades i no ens queda cap més remei. Aquesta és una imatge borrosa, això és una simulació que reflecteix com arriba una imatge comprimida al cervell per tal de ser processada. La informació del que captem als ulls circula pel cervell i ha de passar inevitablement per diferents colls d'ampolla, de tal manera que la informació es comprimeix, es descomprimeix i en aquest trajecte es van produint pèrdues. Per això hem d'acabar reconstruint la imatge. I això ho fem gràcies al que tenim a les nostres memòries. La majoria de vostès ha interpretat que aquesta imatge comprimida correspon a l'actor Charles Chaplin. D'acord? No, és que si aquest actor vostès no l'haguessin vist mai, aquesta imatge no ens diria res. Gabriel García Márquez, a 100 anys de soledat, té un paràgraf que jo crec que és molt eloqüent i que ve a reflectir aquest fenomen. Diu, el mundo era tan reciente que muchas cosas carecían de nombre y para mencionarlas había que señalarlas con el dedo. Que això jo crec que reflecteix aquest procés interpretatiu. Bé, els parlaré ara d'un altre fenomen de la percepció perquè, per sort, el procés perceptiu té una particularitat i és que sempre ens ofereix solucions, alguna vegada equivocades, però sempre ens dona solucions. És a dir, el nostre cervell inconscient no ens deixa mai a l'estacada. Sempre ens apareixen solucions, de vegades d'una manera automàtica, i de vegades aquest automatisme dona lloc a una tendència irrefrenable a completar qualsevol objecte que se'ns presenta parcialment ocult. No hi podem fer més, nosaltres sabem completar-lo, aquest objecte, d'acord? Encara que la informació sigui escassa, és un procés que ens domina. I aquesta figura que veuen aquí reflecteix, ens revela els riscos de les nostres, jo diria, obstinacions, els nostres automatismes, perquè el freqüent és pensar que en la part oculta, per exemple, hi ha alguna d'aquestes possibilitats, però també podrien ser aquestes altres. I, esclar, això la màgia ho sap molt bé i prou que se n'aprofita, i aquí em quedo, però juga també amb aquest, amb això que en diem la percepció amodal. Per tant, no només inferim constantment, sinó, com deia al començament, degut a un tema de temps, també ens anticipem, perquè som lents.
La lentitud del nostre cervell és important entre la reacció motora o mental, ara generalitzo a qualsevol percepció, es produeix amb un retard d'un terç de segon. Per això és molt. Anem amb un terç de segon, diguéssim, sobre la realitat. No? Aquest retard encara empitjora si, a més, ens divideixen l'atenció. En fi, això encara pot empitjorar. Per mi, el millor exemple de la naturalesa i proper, n'hi ha molts, però per mi el millor és el del tennis. El tennis és molt il·lustratiu. La pista són 20 metres. El jugador que té el servei generalment llança la bola a uns 200 km per hora. El contrincant en aquells moments només disposa d'unes 400 mil·lèsimes de segon, que és menys d'un segon, per detectar la trajectòria de la bola, dirigir el seu cos, posar la raqueta, finalment colpejava a la bola en la direcció adequada. Això com som capaços de fer-ho, això? Doncs creant hipòtesis. Magnífica, amb molt poca informació, segurament amb la coreografia del jugador quan tira, inferim, ens anticipem i retornem la bola. Una meravella, de veritat, és una meravella. Jo ara els demanaré, per acabar, els demanaré un petit esforç col·lectiu, molt petit. I varé en castellano perquè mi pretensió és sumar las mentes bilingües de las que no son bilingües. Les voy a pedir un pequeño esfuerzo colectivo consistente en que memoricen las palabras que iré diciendo. ¿Están ustedes preparados? Sí. Es que el rector me hace de notario. Venga, cuando estén preparados, les ruego que memoricen esta lista. Sin miedo. ¿Sí? Caramelo. Ácido. Azúcar, amargo, bueno, sabor, diente, agradable, miel, refresco, chocolate, duro, pastel, comer, tarta. Sense por, que levanten los brazos quienes crean que he dicho la palabra sabor, sin miedo. Y ahora que levanten el brazo las personas que creen que he dicho la palabra dulce. Claro, yo no he dicho la palabra dulce. Una buena mayoría se ha estado al braç. Això se'n diu un error d'atribució amb una memòria temporal saturada, perquè no poden memoritzar totes les proves que he dit. N'he dit masses. Vostès, sense cap problema, han suposat que jo havia dit aquesta prova. I això, el fumut, és que en la vida quotidiana ens ho fan molt sovint. No diré res més, no? Acabo, doncs, a més de l'atenció i la percepció, la màgia, els informo que també pot interferir subtilment al món de les nostres memòries, tot alterant la fixació dels records, o bé promovent oblits, desinformant o dificultant la vocació dels records. La màgia també sap manipular les nostres decisions més instintives i això se suma una mica al que els he explicat i que, evidentment, no tinc temps per estendre'm. La conclusió és que la màgia s'aprofita de totes les estratègies del nostre cervell inconscient, juga amb els nostres automatismes, amb les predisposicions cognitives. M'agrada dir que els mags han après a dialogar amb el cervell inconscient, que és aquest gran desconegut. Vostès han tingut durant tota aquesta estona aquí aquest dau, aquest magnífic dau, sí? Vermell. És el que dèiem de la percepció modal. Això no és un dau. Està decorat com un dau, però de fet és una capsa. Una capsa que conté un altre dau, d'acord? En aquest cas, un dau gris, no? Aquest dau gris, també és una capsa. Val? Aquest dau gris també és una capsa, en aquest cas és una capsa buida, d'acord? Que és la que estava... Ho tenim clar? És el dau gris que estava dins del grau vermell. El que és inversemblant en un moment determinat
i que de cop i volta trenca tota lògica, és que el que era el dau que estava dins ara està fora i el que està fora estava dins. Això, gràcies, un moment. Això és el que té, això és el que té la màgia. La màgia el que fa és que sovint el que fa és ens provoca amb les nostres lògiques, fa que les nostres lògiques són il·lusòries, i més enllà d'això, la màgia si té, dona plaer, perquè la màgia sempre va carregada, és un cau de sorpreses. Moltes gràcies per la seva atenció, i aquí el que hi ha és un dau. Gràcies. Gracias.